Em dic Noemi Roma i soc l'encarregada dels serveis de neteja de portar el personal en inserció laboral en el seu itinerari d'inserció. Actualment portem uns 70 serveis que estan repartits per tot Barcelona, Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Cornellà, Hospitalet. Normalment comencen a les 6 del matí, acabant a les 2 del migdia. És un horari seguit, en principi. Després tenim també serveis que són els 365 dies de l'any, com pot ser els banys del Carmel, com poden ser els refugis de dones, a més. Estoy muy contento porque tengo un mes y casi una semana trabajando con la formación y trabajo y estoy muy contento porque me ha enseñado muchas cosas y tengo muchas oportunidades. Ya voy a cumplir como 5 meses de estar aquí. Voy a limpiar un colegio. Me gusta porque ahí hay muchos niños y como yo tengo un niño menor de edad que tiene 14 años, me siento bien. Bé, molt bé. Fem neteges d'oficines i tot això, laboratoris, i ens encarreguem de la neteja en concret. Que potser té dificultats amb l'idioma o dificultat lingüística, dificultat que no ha sortit mai del seu entorn, és complicat. La finalitat és donar-li més recursos a la gent que no en té. I això jo crec que és el maco de la feina, quan tu vas veient aquesta evolució d'una persona que ha entrat amb uns recursos molt limitats i que dintre del dia a dia i el poc a poc aconsegueix ser més autònoma.